Comencem l'any amb la primera factoria i amb partits per a l'Espanyol B i el femení. L'equip de David Gallego, que acaba la primera volta de la competició, rep el València Mestalla a les 12 a la ciutat esportiva de Nijarque. Una hora més tard, les de Joan Bacardit jugaran davant el Futbol Club Barcelona. L'Espanyol B arriba a l'equador de la competició aquest diumenge davant el València Mestalla. L'equip de David Gallego rep un equip que no guanya des de la 6ª jornada de Lliga. El técnico blanquiblau, no obstant, insisteix en que no fa cas de las estadísticas. Lo que tenemos que valorar es el potencial del rival, y el rival tiene un potencial buenísimo. Creo que tiene de los equipos que a nivel individual tiene otros 4 jugadores que marcan muchísimo las diferencias. Estaremos a ver si alguno va con el primer equipo o no. Es un equipo filial de verdad. Y tenemos que intentar generar mucho juego para que contra más juego generemos y más situaciones de peligro generemos cerca de su área, pues más posibilidades tendremos de que se equivoqui. Tenemos que buscar eso. Per la seva part, el femení comença l'any i la segona volta amb el derbi contra el Futbol Club Barcelona. L'equip de Joan Bacardit intentarà oferir la seva millor versió davant un rival que s'ha mostrat molt fora al seu camp. Un partit clau per veure realment que tenim potencial, que tenim equip i ho hem de demostrar, i crec que ho hem demostrat l'últim partit contra el Rayo, contra el 6è classificat, on vam ser molt superiors tot i l'empat, i aquest ha de ser el camí, seguir creient que podem fer bé les coses, seguir entrenant, seguir esforçant-nos i que tothom, tant jugadors com cos tècnic, doni el millor de nosaltres, i estic convençut que la segona volta anirà molt, molt millor, segur. Feliç 2019, Pericos, per un any ple de victòries.